Perdo la por, però em tremola el pols. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena. Hi ha més bacteris que xinesos. Amb això t'ho dic tot. Eduard pot ser. Això d'anar als Oscars és qualsevol pot passar, no? Cau un guspires, plou però no et Aquí els opositors s'estan organitzant de dues maneres. Van sentir agredits per als manifestants pro-mubarak. Però on realment m'hi sento ben natural i com sóc jo, el Xavi, la seva essència, és aquí, amb els meus germans, els pares... Y sí que han passat coses meravelloses com la presentació del llibre. un misèria sota irani un pam de net. Vora complexes, prou de molèsties, no et caldrà fer-te el gran. I comença ara una llarga marató. Falses històries d'un nen d'abans. I a 24 hores deixin ser ja tots fora. Des de sempre has estat un cocodril merdós.